Eso es tú, lo sabes, ¿no? Va, ya, para, ya. Que ya ha comenzado la onda. ¿Qué? ¿Con qué la habla? Pero no era en Julián. Si les clases es fan online, la orla es online. Pues vaig, però deixa'm acabar-me la cervesa. Tira. Pero, tío, que estem en directe. Però com que en directe, en plan... Està Arnau ja en directe, no? Arnau, estem en directe? Claro, tío, va. Bueno, pues... em podes dir. Bueno, pues benvinguts a tots a la orla de segon de batxillerat de l'IES Pare Vitòria, bueno. Correcte, i les circumstàncies no són les més adequades, entonces ho hem tingut que fer així, no? I ho hem intentat fer el més interactiu possible. De fet, podeu parlar-nos a través del hashtag per Twitter i dir-nos el que vulgueu i així estarem tots. Ah, mira, de fet, nos acaben d'enviar un tuit. A veure, què diu? Què diu? És Arnau i motiu. Arnau Mora, va, tio, deixeu-se de merdes i comenceu ja. Bueno, pues què fem? Què dir després? Bueno, pues hi haurà que posar el vídeo. ¿El vídeo? Sí, el vídeo, ¿no? ¿Quin vídeo? Pues el que nos ha preparado... Ah, el que nos ha preparat Tere. Sí, el vídeo que nos ha preparado Tere. Pues vinga, Arnau, posa el vídeo.
ese día de tercer de la ESO que se van pasar? José, tu en tercer de l'ESO estàs en les paules. Que ja ho sé, cabró, però calla, que estava quedant superbé, que la gent no ho sap. No. Bé, lo que tu digues, que n'hi ha que seguir en l'aula. I ara... Ara què tocava? Ah, els professors volien parlar, no? Sí, crec que els professors tenen que parlar. Sí, però qui va primer? Perquè jo no me'n recordo, Hòstia. Podríem fer-ho a sorteig? A sorteig en primer. Pues Arnau, podries preparar uns paperets per fer un sorteig? Tío, son un desastre. Maquilloso. Ah, sí, Ah, bueno. Mira, tu, mano inocente, ahora. Bueno, va, que soc més bon xiquet que tu. A veure... Maria, què poses aquí? Posa Toni. Com que Toni? Posa Toni. Ah, doncs Toni. Pues... Toni, endavant. Que parle el director. Director, parla. Bé, en aquestes circumstàncies ens hagués agradat estar tots presencialment i poder abraçar-nos i donar l'alegria de que implica aquest acte en segon de batxillerat i aquesta tasca tan gran que heu fet al llarg del curs. Jo us conec i a la majoria de prop i us ho mereixeu tot, aneu a ser el nostre futur, teniu per davant diferents camps d'investigació, sobretot a nivell tecnològic, que és qui ens obrirà les portes al camp científic este tan important, el qual desitgem en aquests moments, tindre una medicina que solucioni aquest virus i una vacuna per poder estar tots junts, tots presents, per poder abraçar-nos i per poder gaudir de la vostra presència i marcar-vos aquestes pautes del que serà el vostre futur tant professional com personal. Teniu per davant unes grans oportunitats. Espero que ho aconseguiu tot el que teniu en la vostra ment, això és molt important, i tireu endavant. Si cregueu en alguna cosa, ho heu d'encaminar, treballar, ser constants i aconseguir-ho. I com sempre dic, per ara i per sempre, totes i tots sereu del pare Vitòria, passen els anys que passen. Moltes gràcies. Bueno, molt bon discurs, molt bon... Perdó, que m'estava menjant una ametlla. Aguanta. Bueno, molt bon discurs, Toni. La veritat és que sí. Anem a veure a qui li toca ara, no? Sí. Jordi. Mira, Altra volta jo. altra volta tu. Ai, que tio. A veure. Qui és? Josep Durà. Ojo, Josep Durà. A veure. Anava a parlar per mi mateix, en representació meua, perquè, en fi, estic sentint eco, el doble, però bueno, vaig a llegir el que vos havia preparat i ja està. Dic, bueno, ara que hem acabat pràcticament el curs i deixarem de tindre contacte després d'un, 2 o 3 cursos, en alguns casos, volia resumir, com el professor de matemàtiques que soc, els passos realitzats. Hem anat pels camins del càlcul numèric, de l'àlgebra i també del càlcul diferencial, el càlcul integral, el càlcul vectorial, el càlcul matricial i fins al càlcul de determinants, aquesta ferramenta tan màgica per les relacions que demostren els nombres de números. Alguns de vosaltres no tornareu a caminar per aquests camins, però altres anireu més enllà fins a llocs mai sospitats. Ha sigut per mi una satisfacció guiar-vos per aquests camins, com a l'anar d'excursió i ensenyar un lloc bonic a algú que no el coneix encara. I us puc dir, teniu sort de començar a conèixer-lo, jo en canvi ja el conec. Però sempre he pensat que la major satisfacció de la meva professió no és veure el vostre progrés, sinó veure-vos a vosaltres. Els que anem fent-se majors, que som tots, anem deixant de tindre contacte amb la joventut, excepte quan tenim familiars amb aquestes edats. I com els anys passen igual per a tots, teorema impepinable, finalment, poques voltes tenim possibilitat de mantenir contacte amb aquest subconjunt propi que s'anomena joventut. Ser professor de vosaltres a mi em transmet la vostra alegria de viure. És com si, veient-vos i sentint-vos tan a prop, algo de la vostra joventut em passara a mi i em farà sentir-me més viu. Esta epidèmia inesperada ens ha llevat a tots aquest contacte i a mi, que em queda poc per acabar esta etapa sense retorn de professor,
m'ha llevat uns mesos que ara veig molt valuosos, com tots els que hem fet. Tots els anys, quan acabem aquest curs, desapareixeu de sobte i sent molt no tornar a compartir amb vosaltres l'espai i el temps que hem compartit. Però passen uns dies i apareixen els vostres successors, amb la mateixa alegria, preocupacions i esperances, però sempre diferents al mateix temps. Com serà l'any que ve? De moment és una incògnita, però este any ha d'ensenyar-nos a tots a adaptar-nos al que vinga, que el més important és la vida i la salut nostra i dels demés, que sempre que llueve escampa i que la paraula més important ha de ser gràcies. Gràcies als nostres majors que ens han ajudat sempre a estar segurs. Gràcies a totes les persones que en el nostre món, amb el seu esforç, ens han permès estar ben atesos, tindre salut, menjar i seguretat. Gràcies a tots. I com no hi ha mal que por bien no venga, en estos mesos crec que molts de vosaltres heu après a estudiar més i millor. Ens ha faltat la companyia de les classes, però heu tingut temps per a estudiar i les noves tecnologies ens han ajudat i molt. Ara bé, hi ha una cosa que no pot canviar, que l'aprenentatge requereix de l'esforç personal de cada un i que aquest esforç sempre tindrà recompensa. Fa 2 mesos vau eixir per la porta de l'institut sobtadament, sense poder saber que anava a ser l'última volta que ens enjuntàvem tots. De tota manera, no podem oblidar que probablement en matemàtiques vam fer l'últim examen abans del confinament de tota Espanya. Antes del confinament. Fa 2 mesos tampoc esperàvem que el vostre acomiadament fos online, però sempre teniu la possibilitat de reunir-vos en el futur. Jo ja sabeu molts que he quedat amb el cometa de Halley en 2062, que aplegarà segur. Jo no ho sé. No tardeu tant en reunir-vos vosaltres per si de cas. I ja no tinc res més que dir-vos. Pues moltes gràcies, Durà, per aquestes paraules. Meravelloses paraules, la veritat. No tenim res que dir. I ara ja ha parlat Toni, ja ha parlat Durà, pues ara tenim que parlar Les tutores. les nostres tutores. Va, vinga, treu-te el paperet ara. Ara jo? Va. Marisa Juan, amén, la tutora de la millor clase de segon de batxiller. Però com que de la millor classe? Voldràs dir Marisa García, no? No, t'estàs equivocant. Marisa Juan, segon de batxiller B, la millor clase. No. Marisa García, la millor tutora de la millor classe. Ja està. Mira. Que parle Marisa Juan. ¿Marisa Juan? Sí, que parle Sí, ¿no? Marisa Juan. ¿Está preparada Marisa Juan? Vinga, pues endavant, Marisa. Pues venga, Marisa. Good evening, ladies and gentlemen. We have mixed feelings about today. On the one hand, we have a sense of sadness as we can't be together because we can't kiss, we can't hug, and we can't congratulate all of you. But on the other hand, we feel we are really close to you through a screen, but everybody is close. You know, I hoped that we would celebrate this graduation together, but I don't give it up on the idea of doing that. What I think is that we will meet one day because this is not called off, it's simply put off. Whenever we can and whenever we are able to meet together, we will celebrate it as we all wish. I ara vos parlaré en valencià per dir-vos que acabeu segon de batxillerat i us dirigiu a un món nou, però sabeu, això ho diem tots els anys, aneu cap a un món nou, però enguany és un món nou per a tots i per a vosaltres molt més. Però creiem que esteu preparats, esteu llestos, perquè heu passat una experiència que vos ha ajudat molt en el vostre futur. Pot ser més que una nota en un butlletí, perquè d'ací aneu a ser més forts i teniu un món per davant que aneu a menjar-se-lo, estic segura. Moltes vegades han comentat en classe que quan preguntava què voleu fer i què vos agradaria estudiar, vos em dieu, no ho sé, no sabem. Total, els treballs del futur encara no s'han inventat, encara no estan. Doncs mireu, teníeu raó, perquè fiqueu en 2 mesos han eixit treballs nous, feines noves i tot el que ha canviat en molts aspectes.
Però també vull que sapigueu que estem tranquils, tots els vostres professors estem tranquils, perquè heu demostrat que heu sigut capaços d'adaptar-se molt fàcilment a unes circumstàncies adverses, molt adverses, jo crec. Si ja és prou dur un segon de batxillerat en aquestes circumstàncies, doncs encara ho és molt més. Sou imaginatius i artistes. Sou callats i comunicatius. Sou revolucionaris i prudents. Sou tecnològics i amb sentit de l'humor. De vegades un sentit de l'humor que només enteneu vosaltres, però és sentit de l'humor. Per això esteu preparats i ara aneu a prendre una decisió molt important. Teniu que pensar a què aneu a dedicar-se després, que s'obri. Tot aquest món que s'obri ara davant de vosaltres. Pot ser, ara hi haurà més gent que es dediqui al món sanitari, o potser no. Potser sigueu investigadors. I no per aquesta pandèmia, que ja no arribem, però per una altra pot ser que sigueu els que trobeu la cura o la vacuna, o millor que no hi hagi ninguna pandèmia, però bé, per lo que es puga presentar. Vale? Entonces, per això de tot cor, esperem que el que feu, allò que ho feu amb il·lusió, que ho feu amb aquest espírit de l'institut, que heu demostrat, que heu estat junts, que se'n recordeu de nosaltres, que se'n recordeu per vindre a saludar-nos, però també si necessiteu alguna cosa. Sempre ens fa molta il·lusió tornar-vos a veure després, d'ací uns mesos, un any, però per supost, aquesta celebració queda aplaçada. Val? Un bosset. Us estime molt. La veritat és que de la primera part no m'he enterat de res. A veure, no t'has enterat de res? De res. Em diuen que un tal Jairo Ferrandi tampoc s'ha enterat de res. Ho van dir per compte de YouTube. Marisa, la veritat és que de la primera part cap a darrere no m'ha enterat de res jo tampoc, però a partir d'ahí, molt bé. Mos ha agradat molt bé. I bueno, anem a seguir, no? Tocarà seguir. I vas a treure tu el paperet. Ara jo, tio. Tu el paperet. Vinga. A veure qui li toca. A veure... A Maria Soros! Ostres! I jo havia dit que Durán mos havia pegat canya durant la quarantena. Pues Maria Soros mos ha pegat canya, però durant tot el curs. Tot el curs, però vaig a dir una cosa. Mos ha estat mentint tot el curs. Com que mos ha estat mentint? Sí, perquè ens ha dit que no es podria provar cant estudiant el dia de antes. I bueno, Maria, així estem. La veritat és que feta la llei, Feta la trampa. així no és. Bueno, O sigui que, bueno, anem a allargar-se més. I Maria, que parle Maria Soros. Bé, jo sí que vaig a llegir, val? I del que acabeu de comentar, que no ho acaba de comprendre tot, ja ho xerrarem, val? D'aprovar exàmens i tal, val? Tranquil·lament. Val, comencé el que m'havia preparat, val? Dic, són retallables, m'explique. Tal com passa el temps, en nosaltres queden empremtes, petjades, esquinçaments i retalls. Aquesta és la nostra circumstància, la vida humana és així. L'interessant és veure si som subjectes passius que el món retalla com vol o si, per una altra banda, som sobiranes i sobirans de la nostra existència. Doncs bé, aquesta és la cruïlla en la que us trobeu. Les vostres professores i professors us hem donat, amb tots els errors i les mancances del món perquè som persones, les eines no només per a reproduir un cos doctrinari, sempre bebé a la vida donada la necessitat de la retòrica, l'oratòria i l'erística, sinó per a que desenvolupeu el pensament crític. Critical thinking, diuen pel món. Aquest és el regal que us hem fet i també aquest és el regal que ens heu fet a nosaltres. Només quan es dialoga i es discuteix amb l'altre s'aprèn. I jo, particularment, he après molt de vosaltres i he gaudit també moltíssim de les vostres diferències. Què món tindríem si regnara l'homogeneïtat? Però torne que sóc una rotllera. En la vostra mà teniu les ferramentes no només per aconseguir una bona feina, etc., sinó per a comandar la vostra vida i saber fer-vos les preguntes adients per tal d'assolir el que és la vida bona, la felicitat. Gaudiu de l'aprenentatge, això és, de la vida, perquè paga la pena, perquè la vida és meravellosa. I una coseta més banal, si voleu, ens n'anirem de sopar més endavant.
Ya está. María, tío. Era broma. Que era broma, que sí que me estudia de deberes. Vamos a estudiar 2 semanetes antes mínimo. Ah, bueno, yo una. Vais a ir, pero bueno, chica, que sí que vamos a estudiar de deberes. Pues claro que vamos a estudiar. Y bueno, Ahora que li toca. Ahora sí que li toca la millor tutora. a veure, la millor tutora t'ho compro, Vale. però de la millor classe, no. Sí. José, sí, mira, no vull... Bueno, pues mira, no m'ha deixat. Vale, no discutim. Pues li toca a Marisa García. Marisa García, por favor. Bueno, sin duda no ha sido este un curso convencional. Como ha comentado Marisa, acabáis esta etapa inmersos en unas circunstancias extrañas y difíciles. A ninguna otra promoción le ha tocado lidiar con una pandemia mundial. Sin embargo, a pesar de todo, habéis elegido no dejaros pisar por un virus microscópico. Habéis decidido que estaríamos juntos hoy para celebrar que acabáis segundo de bachillerato. Usad esa misma determinación para empezar a preparar vuestros sueños. Seguid trabajando duro. Os hemos preparado bien para ello. Confío en que a lo largo de estos meses hayamos podido imbuir en vosotros la fuerza y determinación necesarias para agarraros a vuestro objetivo, con un sentimiento de seguridad en vuestro propio poder. A partir de hoy, podéis ser quienes queráis ser. Pero antes quiero daros un último consejo como tutora. Intentad ser muy felices. Esforzaos por dar siempre lo mejor de vosotros mismos. Ser responsables y aprovechad las oportunidades, porque la vida no hace recuperaciones. Me ha encantado compartir con vosotros este último año con todas sus facetas y sé que no ha sido fácil. Y aunque siento que nos han robado la oportunidad de compartir muchas cosas, de todo se aprende. Esta situación nos ha permitido conocernos mejor a nosotros mismos, nos ha hecho más fuertes y nos ha permitido saber realmente qué es lo importante. No os decimos adiós, preferimos deciros solo hasta pronto, ya que esperamos encontraros pronto en el camino, convertidos ya en los adultos que queréis ser. Mientras tanto, esperamos que todo os vaya muy bien en la vida, que viváis cada momento con alegría, que se cumplan todos vuestros sueños y que siempre volváis aquí para contárnoslo. Avui i per sempre sou del pare. Y son de puta madre, ¿eh? Muchas gracias, Marisa. Marisa, de deberes. Moltes gràcies. Guapa. Bueno, no hice en pantalla porque estem tenint uns problemes, però mon pare, sí, mon pare, mos ha posat un tuit i mos ha dit Què ha dit? guapots. Pep, tu sí que eres guapo. Papa, moltes gràcies. Guapo, Pep. I bueno, ara el que anem a dir és que ja hem acabat en els professors, però si algú més vol parlar, ho pot dir i pot parlar. Exacte. Si algún profesor té algo que dir, pues que ho diga ya. O que Així sí que Mariola, Carlos... Lluís, Carles, que també està. Qui vulgui parlar està convidat. O dieu ara i podeu parlar. Clar. A veure, digamos algo. Es que Vos escoltem, eh? Estem escoltant vos. Res? Algú? Veig a Mariola ahí en la pantalla. però- Mariola crec que vol dir algo. És l'única que mira ahí en la pantalla, eh? Diu que no va dir res. No vol dir res. Ah, bueno. Està Vale, tranquil·leta. Bueno, pues Bueno, pues entonces... seguim entonces. Anem a lo segon. Ah, bueno. Ara n'havia que posar els vídeos, però Ja els han vídeos... posat, ja han posat el primer vídeo, han parlat dels professors, ara els altres vídeos, no? Correcte. Ara són els vídeos que hem preparat els alumnes. Sí, el que ens ha preparat Nerea Pastor. Moltes gràcies, Nerea, on estigues. I no sols és un vídeo, és un vídeo de primer de batxiller i uno de segon. ¿En serio? Correcte. Bueno, pues anem a veure el primer, Podem no? començar en el de primer. Vinga. When life leaves you high and dry, I'll be at your door tonight if you need help. If you need help, I'll shut down the city lights. I'll cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from more. If you need help, if you need help, your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, and I will do it for you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. For you.
after you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet, you on your feet. And if your well is empty, not a thing will prevent me. Tell me what you need, what you need. I surrender on the street. You've always done the same for me, so I would do it for you. Es un vídeo, Nuria, Díaz. Baby, I'm not moving on. ¡Es pelado! I'll never sleep alone. I'll love you long after you go. And long after when my legs start moving, you're my head start, you're my rugged heart, you're the pulse that I've always needed. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. You will never sleep alone. I'll love you long after you go. Buah, buen pasaje. Un momentazo, Buah, buah, buah. Buah, i tu te'n recordes eixe dia que vam anar, vam saltar la vall? Buah, yo vamos a pasar súper bien. Eixe dia va estar xulo, Menos mal. Espera, No saps tocar? perquè tenim un canvi de programació, crec. Així que, bueno, després d'este imprevist... Posem el vídeo de segon, no? Sí, no? Tocarà. Pues Think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I've seen this song before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. We don't stand a chance. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hold me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. We don't stand a Wake up in the morning, stumble on my life. Can't get no love without sacrifice.
nothing should happen. I guess I wish you well. A little bit of heaven, but a little bit of hell. This is the hardest story that I've ever told. No hope of love or glory, happy endings gone forevermore. I feel as if I'm where you stand, and I'm where you stand every day. This is the way that we, I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. And live the rest of our life, but not together. Bueno. Ahora, me ha que aclarir una cosa. Arnau és molt bon editor. I lo Edita creu que molt bé. no és real. I hi ha moltes escenes que pareix que estiguem consumint estupefacients. No fals. Era, què era? Coca-Cola i ja està, no? Sí, sí. Falsíssim. Ja està. Arnau lo que passa és que edita i fa coses molt bé. però Si que ho no. estàvem passant bé tots junts, sí. Estàvem contents per estar junts? També. Estàvem borratxos? No. Correcte. Aclarit això, vale? N'hi ha que dir pues, que la veritat és que ho hem passat. Se ho hem passat molt bé, la veritat. En què anem? I duia una ratxa, Duíem una ratxeta de festes. un cap de setmana, ixien. El següent cap de setmana, ixien. Un cap de setmana n'eixien? Pues el següent, divendres i dissabte. No, que la jefa en això és la nostra amiga Lucía Navarro. Lucía Navarro. Que si els cap de setmana, però no en plan, és que dissabte. No. Divendres, dissabte i diumenge. I dijous, si feia falta. No, La veritat és que sí. Buah. I la tia és patret, Saps què vaig Lucía Navarro, guapa. Buah, és que duíem una ratxeta Però és que de en festes. realitat, la ratxeta l'hem mantingut, Com que l'hem mantingut? Si no m'hi de casa. Però hem tingut classes de filosofia. I què té que veure la filosofia en la festa? José, la filosofia és una festa. És de veres! Ai, No recordava ja. I bueno, ara ja hem parlat dels professors, ja hem donat la xapa a nosaltres, Pues ara toca els alumnes, no? tindran que parlar dels alumnes. Tindran que parlar dels alumnes. Però seguim el mateix ordre que antes? Sí, no? Primer els del B, després els de l'A I després però els del diguem C. els del C. Pues del B crec que tenies que parlar Salva. Salva, de veres. O sigui que Salva, si estàs preparat, Salva, endavant. endavant, Salva. M'he imaginat aquest moment milers de vegades. L'últim dia, com s'acomiadaríem, possiblement per a sempre. Però en cap dels meus hipotètics escenaris hi havia una pandèmia. Suposo que per això diuen que la realitat supera la ficció. Quan m'imaginava com seria aquest dia, sempre pensava en els discursos, en els repetitius que es solen fer. També suposo que és normal aquesta experiència pareguda per a totes les generacions. Un curs massa ràpid, ansietat, estrès, nervis, però també felicitat. Com ha passat allò del virus, suposo que almenys aquest any els discursos seran diferents, no? Jo almenys em sent un poc frustrat. Ens han furtat el millor i no hi ha cap lladre a qui culpar. Els exàmens finals a classe, els últims dies, eixos en els que t'adones que s'acaba una etapa. Ni tan sols hem pogut acomiadar-nos d'aquest ambient d'institut, inconfundible, els corredors, les fulles vorejant, les risses, la frustració davant algunes assignatures, els cabrejos dels profes i també quan reiem junt amb ells. Això també ens ho han furtat, d'una i sense avisar. Hem perdut un viatge increïble. I aquí volem enganyar. Tots som conscients que mai ho tornarem a fer. Mentiria si dic que tot el que ens ha passat no és un colp de mala sort, o més bé una merda. Els dos últims mesos han sigut molt difícils per a mi. Han sigut dies foscs, dies llargs i freds. Però no em dóna la gana de quedar-me en això. Que així estem, no? Encara que tot hagi canviat, estic sentat així, llegint, reinventant-nos. Diuen que reinventar-se morir, no? Ens ha tocat a tots reinventar-nos, però també aprendre. Aquesta crisi ens ha obligat a posar-li el valor que es mereixen a les coses, que menyspreem diàriament, les mirades, les classes, inclús les de 2 a 3. També les setmanes amb exàmens, el dia a dia, la rutina, les festes junts, els corredors plens i els esplais. En definitiva, les persones. Per això, ara, així, vos dono les gràcies. Per tot. Gràcies a tots.
tant els que sé que m'han durat així per a sempre com els amics de festa, els amics que necessiten més d'un plis-play per tal de formar-se, inclús aquells amb els que he intercanviat una o dues paraules. Gràcies. Gràcies per totes les 13 hores, els esplats, els nocturns i els navarros junts. Gràcies també als professors i a l'equip docent, per cada classe, inclús les més avorrides, per entendre el nostre desordre hormonal i per ajudar-nos. Segurament anem a oblidar-se de la majoria de persones i dels moments que hem viscut nosaltres. Recordarem els millors dies, potser també algunes persones, però el que sí es quedarà sempre amb nosaltres, passe el temps que passe, és aquest sentiment que fa que el pare siga el pare. Aquest sentiment que fa que sempre que torne al pare ens senti a casa. Aquest sentiment que s'ha acompanyat a tots durant anys al crit de som del pare i som de puta mare. Moltíssimes gràcies a tots. Molt bones paraules, Salva. La veritat és que ens ha agradat molt, Salva. Moltes gràcies. Molt xulo, molt xulo. A veure. Què? José, saps el mòbil que estem presentant? No, és que m'acaba d'arribar una notificació del Classroom d'anglès. Marisa, estàs presentant l'obra nostra que podràs veure. Marisa, però ara el Classroom deixa un poquet. Demà faig el speaking, tranquil·la. Hombre, jo no vaig a fer el speaking, però agrada un moment. No, i si no ja el farem demà, tu tranquil·la. Com anava? Ja se m'ha perdut. Ara li toca a Mireia, no? Sí. Arnau, està Mireia preparada? Val, d'acord. Ja tenim a Mireia connectada? Vinga, doncs Mireia. Sí que tenim a Mireia, perdoneu. Bueno, vale. Bueno, bona vesprada a tots i a totes. Topa de vergonya, però bueno. Avui, encara a peu de batalla, podem dir que josos de tot. Avui és un per a sempre que guardem dins i ens farà emocionar-nos més del que cal. Alguns 15 anys després ens despedim dels nostres amics, de classe i de vida. En el meu cas, fa 8 anys que vaig conèixer a unes persones tan meravelloses com vosaltres. Fa 8 anys em vau obrir les vostres portes d'una petita classe al Col·legi Romeral i em vau fer sentir com si fórem a casa. Gràcies a Jordi, Rodrigo, Pau, Arnau i Vicent. Mai havem sigut la millor classe acadèmicament, però m'heu ensenyat moltíssimes coses. Al bé, tampoc vos oblide. Sempre rivals a les Olimpiades i sempre amics al parc. Tampoc oblide a tots els nostres amics que no van fer batxillerat, però segueixen sent tan importants per a nosaltres un dia com avui. Gràcies a tots aquells que veniu d'altres instituts, per haver-nos ensenyat a conviure i gaudir amb idees diferents a les nostres. He conegut a gent increïble en aquest institut. Aquest institut m'ha donat els meus millors amics i amigues, els quals qualsevol adolescent podria desitjar. Vos estime, sou com una segona família i representeu el concepte d'amistat. Gràcies a vosaltres, als mestres, que conviviu amb nosaltres tots els dies i intenteu que siguem la millor versió de nosaltres mateixos. Gràcies a Maria, a Nati, per fer-nos descobrir el goig d'atrevir-se a saber, que com diria Kant, s'aperau. Gràcies Marisa García, per ser una persona 10 en la teva feina, t'admirem moltíssim. Gràcies Durà, per suportar les nostres panaderies en els controls. Es retransmetixes el teu amor per les matemàtiques. Gràcies Empar, per conscienciar-nos de la importància de la nostra llengua i com hem de defensar-la. Gràcies Mariola per suportar tots els nostres debats a classe i donar-nos la llibertat d'expressió com a eina. Gràcies Elisa i Hermínia, per no tirar mai la tovalla amb nosaltres. A fi d'any hem evolucionat moltíssim. I perdó a Marisa, la nostra tutora, per tants moments d'angoixa. Gràcies per haver volgut ser una mare. No t'ho hem posat gens fàcil, la veritat. No obstant, les mares i els fills també es barallen, no? Gràcies de tot cor. Els dies de classe han estat bé. Però no em queda amb això, em queda amb els vostres problemes, històries, defectes, virtuts, il·lusions i temors. Em queda amb les cornestoltes, amb les olimpiades, amb tots els moments del Romeral, però sobretot em queda amb els del pare, amb el viatge a Portugal. Aquella nit tots cantant i ballant. Carles, s'ho van passar molt bé. Em queda amb totes les 13 hores. Em queda amb tots els dinars a les 3 abans de l'examen de matemàtiques, amb els nocturnos, amb les nits al Gaudí, amb els pinars, amb l'orla de quart i sobretot amb les classes d'Anna Climent. Es vas ensenyar moltíssim sobre biologia, però sobretot a ser millor persona. Per ensenyar-nos aquests anys el significat d'educació, per donar-nos els valors necessaris per ser allò que som, per ser un centre on predomina l'igualtat, el respecte i el carinyo. Aquesta és la verdadera essència de la docència. Gràcies, pare Vitòria. Diem adeu, però no un adeu permanent, un adeu càlid que es farà tornar. Un adeu carregat de força que ens ajuda a complir els nostres somnis, que tan lluny pensem que es troben. Un adeu que es fa recordar tot allò que sóc i que aquest institut ha ajudat a formar a tots i cada un de vosaltres. Som un gran equip. Mai sabrem com agrair-vos-ho. Per moment us diem que mai un repte ens havia suposat tan costós com aquest any, tan educativament com tot allò que està succeint fora de les aules.
Esperem que esteu orgullosos de nosaltres. Tornarem, esta és la nostra casa. Del pare, ara i sempre. Som del pare i som de puta mare. Maravillós discurs, Mireia. Una cosa t'he de dir. Mira, evolució... Ya estem, sorpresa. Bueno, pues seguimos. Bueno, ahora sí. Mireia, que te estaba dient que tots els records que has dit molt bonicos. Però lo dels exàmens després de l'estrès, això és una agonia. Com pots agradar això? Bueno, la veritat és que les paraules que ha dit la nostra companya Mireia Domènech Vicedo han sigut molt emocionants i ens han arribat al cor. I també hi ha que deixar clar un apunte. Som 170 persones ara mateix en directe. Que és una animada. Foguetes no pareixen, No, i moltes gràcies a Ara Multimèdia per haver publicat aquesta notícia sobre la nostra aula. Moltes gràcies. Ara Multimèdia era, no? Sí. I bueno, toca ara els de l'A. Els de l'A. Els mastodontes de l'A. Que cracs els de l'A. Mira, jo tinc unes ganes d'escoltar a Lucía Navarro i a Paula a veure què diuen. Vinga. Hola, xics. Bueno, primer, moltes gràcies per el reconeixement. Bueno, comencem. Després de 2 anys de batxillerat, podem dir que des d'un principi la nostra classe era un poc especial. I és que la diversitat present en la nostra classe fa que sempre siguem més diferents. Potser no siguem la millor classe ni tinguem totes tantes coses en comú com el B o el C, però hem viscut moltes coses junts que ens fan passar molt bons ratos. Com la cursa que es van pegar per fugir de Javier Rodes, Les voltes que Maria quasi ens mana a Sebastopol, les rises de Pep en classe que de vegades ens fan entrar en atacs de risa a tots, els estornuts cookies de Laura, els moments previs als exàmens d'economia en els que tots ens preguntem si Toni vindrà o no, els memes de Lluís quan ningú contesta i els milers de moments que fan que aquests anys hagin sigut inolvidables. Potser no siguem la millor classe, però tenim moments i anècdotes que ens uneixen. Coses que no valoràvem en el moment, però que ja no tornarem a viure, com sentir ja està la coca, el dia del torneig, temer a Carles quan du la càmera, els simulacres d'incendi que mai ixen bé, veure els mestres corrent en les curses, perquè en el pare tots sumem, i per això som del pare i som de puta mare. Hem acabat el curs d'una manera inesperada i ens ha vingut a tots de noves, però, encara que ens hagi costat un poc, hem pogut fer front als reptes de la millor manera possible. Potser ens han llevat l'esperada orla, el viatge a Istanbul i els últims mesos per compartir amb els amics de l'institut que mai més tornarem a tindre al nostre costat. Però hem de saber que aquesta situació ens ha fet més forts, que ens ha de servir per pegar l'últim espentó fins l'espau, perquè encara que aquest curs pareguera interminable, queda molt poc per assolir el final. Volem donar-li les gràcies a Marisa, Maria i Marisa, que ens han oferit sempre la seva ajuda, i a la resta del professorat per fer-nos formar part d'aquesta gran família que és el pare Vitòria. En especial a Maria Soro, que ens ha ajudat a eixir de la caverna. Moltes gràcies, ens vegem molt pronte. Fins sempre. Buah, la veritat és que com es nota que redacten de bé, o sigui, redacten de puta mare. És que I mare, una aportació increïble, la veritat. És que són més socials, José. Cabró, però això no té res que veure. Ara, com ara després, Lucía Sancho i Nerea Pastor ho fan igual de bé o millor. Tu creus? Home, són de la meva classe. Bueno, per cert, n'hi ha que afegir que hem recibit un tuit d'Arnau Amorós. Arnau Amorós, què està dient? Que ens ha dit que ells són els nostres amics i, pues claro que són els teus amics. I, bueno, ara crec que va el discurs de Lucía Sancho i de Nerea Pastor. A veure si ho fan tan bé com tu m'has dit. Ho faran bé, no? Molt bé, estic seguríssim. Pues, si van ya... Demostreu-ho. Bueno, buenas tardes, somos Lucía y Nerea y como bien hemos aprendido este año con nuestra tutora, queremos ser relativamente breves y concisas y al mismo tiempo conmovedoras. Dicen que somos lo que comemos, por eso en nuestra clase nos cuidamos con papetes y olivetes, aunque este año solo nos podamos conformar con mitja ració. La vida es una obra de teatro, nuestra historia no es de una escalera, pero sí de caernos y levantarnos, como Irene, de bailar danzas africanas en francés, de intentar una y otra vez aprobar los exámenes de Durá y de reírnos de la vida como Sol cuando se le rompieron los pantalones en biología, que en paz descanse. Dicen que la vergoña fa roña y nosotros lo corroboramos
con cada silencio incómodo cuando Mariela nos pregunta en clase de historia. Al final, cada uno elige su camino, a gusto de consumidor, y puedo decir que nuestra promoción ha elegido marcar historia. También dice que si te cansas tienes que aprender a descansar, no a renunciar. El problema es que no hemos dejado de descansar, hasta tal punto que hemos llegado a ir en pijama a clase. Pero claro, con tanto workbook, comentarios y disertaciones de Platón, ¿cómo no vamos a acabar agotados? Porque cada uno es único. Por ejemplo, Ceci se empana mucho, Berbegal tiene peguarros, Sara tiene su risa y Ana sus estornudos. Y ya solo nos quedan contar algunas anécdotas. ¿Qué te digo yo? Las risas a las 2 del mediodía en inglés, las confusiones con los Joses, Aitanas e Irenes, las aventuras con el cartel, el ritual de la bola 8, los 1000 intentos de Pinar, las carreras que nos preparaba Marisa para aprender sintaxis, entre muchos otros. Porque estos 2 años hemos formado una familia. Y aunque la distancia social nos separe, nosotros seguimos, como dice José Alberto, juntos como hermanos. Veus com ho han fet de puta mare? Ho han fet bé, ho han fet bé. Normal, si és la millor classe. A veure, això de la millor classe jo crec que és un invent de les esquerres que es van quedar sense argument després de la caiguda de la Unió Soviètica. Què dius? També? No. Bueno, da igual. Ai, va que... Bueno, ara, si algun alumne vol dir algunes paraules, que ho diga ara, altra volta com els professors. Exacte. O Carles volia parlar al final. Si algú no vol parlar, que ho diga. Bueno, pues parece que Carles... A veure, Carles no vol parlar? Bueno, pues si algun alumne vol dir alguna cosa, ara mateixa que ho diga. A veure, estem escoltant-vos? Són vergonyosos, eh? Sí. Pues si ningú no pot dir res. No? Ningú? Pareix que ningú? No? Bueno, pues res. Oh, pareix que això s'està acabant, Sí, pues qué pena, perquè m'estava passant prou bé. La veritat és que no és el mateix que estar ahí tots junts en l'institut, però bueno, lo que toca, no? Algo. Almenys esperem que este rato que hem estat junts, junts, ho haguem passat tots bé i s'haguem distragut. La veritat és que sí, i pues, no sé, quan estiguem tots junts farem alguna cosa, però a veure, volíem celebrar això avui, que era un dia especial, avui era la nostra orla B de deberes, però bueno, ens feia il·lusió fer alguna cosa, per lo menos, i així estem. Farem una bona festa, Quan s'acabi tot això, farem una bona festa, tranquils. Anem a fer un soparot? A on? On siga, al final tots, els professors, si fa falta. Bueno, jo no me'l deixen entrar, Tenim un poc en fi. però bueno. Bueno, pues res. I res, pues volíem donar les gràcies, ara parlant-se serios, a tots els professors i a tots, bàsicament, perquè aquesta situació ens ha vingut de nou a tots. Ningú s'esperava que de repente entrarem en una pandèmia i hem intentat tots esforçar-se per a que tot anara el més normal possible i poder continuar en les classes i preparar-nos per a la sinistralitat. Així que moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i en general donar les gràcies a tot el món que ha estat ahí fora lluitant contra el virus este de merda, la veritat, perquè literalment mos heu salvat la vida a tots. Així que moltes gràcies a vosaltres. I òbviament no s'oblidem del nostre company Arnau, Hola, per favor, vine. Que ha sigut el que ha fet possible tot este muntatge, perquè ara us l'ensenyarem ara després, però és una locura el que tenim muntat en ma casa. Increïble. I ben així, no? Vinga, Arnau. No aplaudiment, per favor. No sé com podem fer Així que moltes gràcies també a Ferran, que estarà veient pel directe, que ha fet tots els dissenys. Ha fet el disseny que veieu ara mateixa i el del principi de la orla començarà en breu, també l'ha fet ell, així que moltes gràcies, Ferran. I òbviament gràcies a tots els que heu assistit, tots els que ens heu aguantat així. Tots els que heu parlat, tots. En definitiva, a tots.